algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Que consti, abans de començar, que no tinc res en contra de les persones que es diuen Felip. Per motius familiars, de fet, podríem dir que és ben bé al contrari. Però si deixem de banda la gent normal i ens centrem en els Felips que han ocupat el tron de la monarquia hispànica al llarg de la història, convindreu amb mi que és una evidència empírica que de Felips no n'hi ha cap de bo per als catalans. Bé, potser un sí, com tot seguit veurem. Diuen que quan Joan Carles de Borbó era príncep va trobar-se amb l'insigne doctor Josep Trueta, que aleshores estava exiliat. I amb ell va mantenir una llarga conversa. Joan Carles li va preguntar al doctor català que què era allò que podria fer per caure bé als catalans, i Trueta va ser taxatiu. El primer de tot és que si teniu un fill, sobretot no li poseu Felip. És clar que Joan Carles i Sofia, i jo m'atreviria a dir que també el dictador Franco, com a mentor i pare polític de la reial parella, van decidir de fer tot el contrari. I avui ens toca viure la figura d'un Felip, un altre Felip que sembla inspirar-se en els seus antecessors homònims, si més no pel que fa als catalans. La manca de simpatia que el monarca espanyol sent per Catalunya sembla força evident, i així va quedar demostrat el 3 d'octubre del 2017 amb aquell sorprenent discurs en què, a més de alliçonar i amenaçar els catalans, legitimava la violència extrema que va patir la pobra gent que 48 hores abans havia comès l'imperdonable gest de dipositar una papereta dins d'una urna. I com que d'exemples de la manca d'empatia d'aquest Borbó amb els principatins en trobaríem a cabassos, penso que tampoc no val la pena insistir més en aquest personatge. El Felip anterior, el sisè, fou el cinquè, esclar. El mateix que va fer d'aquella guerra de successió una guerra contra els catalans i que cada 11 de setembre recordem per la caiguda de Barcelona. El mateix Felip V que ens va aplicar aquell indigne decret de nova planta que venia a ser com una preqüela de l'article 155 de la Constitució espanyola que ens van imposar il·legalment el 27 d'octubre de 2017 i que sembla que encara dura. I si va haver un Felip V és perquè també hi va haver un Felip IV. Aquest ens tenia una tírria enorme perquè, entre d'altres motius, no volíem pagar la festa de les seves guerres en benefici d'una gran Castella. En resposta, ens va enviar milers de soldats que van cremar camps i llars i van assassinar i torturar la població i van violar les dones dels mateixos pagesos que estaven obligats a acollir-los i ho feien com a avís i demostració de la seva impunitat. Els catalans d'aquella època van dir prou i així ens van veure immersos en una altra guerra, la dels segadors. El resultat de tot plegat fou nefast. A més dels estralls en vides humanes i de béns materials propis de qualsevol guerra, el rei castellà va pactar la pau amb França amb la concessió dels territoris de la Catalunya Nord. Uns territoris que Espanya mai no ha demanat de reintegrar a Catalunya, com sí que fa constantment amb Gibraltar. Anem al Felip anterior a aquest, a un Felip III que, per la seva banda, només va visitar Catalunya un sol cop, i fou l'any 1599 amb motiu del seu casament. Va venir, va recollir el 1.000.000 de lliures de donatiu que li fou concedit i mai més no el van tornar a veure el pèl. I és que aquest Felip mai no es va interessar massa pels assumptes catalans, tret dels seus intents de limitar la singularitat legislativa del Principat i de la seva habitual pràctica d'anomenar persones no catalanes per als òrgans reials que hi havia a Catalunya. Al final del seu regnat es va enfrontar de valent al govern català quan va intentar assumir la competència de recaptar els impostos del Principat, la qual cosa era contrària a les constitucions catalanes. I abans del tercer, esclar, el segon. Amb aquest Felip II es va començar a produir el que alguns historiadors han anomenat la desnacionalització pacífica, un nom no gaire encertat per al que realment va ser.
Aquest Felip es va fer un fart de fer empresonar diputats catalans que s'hi negaven a acceptar les ingerències de la monarquia en els assumptes catalans, sobretot en tot allò que tenia a veure amb l'aplicació de nous tributs. Felip II, a més, fou el rei que durant un temps va considerar els catalans, a més de deslleials a l'imperi castellà perquè no volien aportar més diners al seu somni imperial, uns heretges per la seva proximitat amb França i la bona relació d'aquests amb els representants d'un país on el corrent calvinista agafava cada cop més protagonisme. La qüestió és que més d'un diputat català va acabar o bé a la presó o bé a l'exili. Vaja, la història de sempre. I en aquest recorregut, invers en la història dels reis Felips, arribem finalment a Felip I, l'espòs de Joana la Boja. D'aquest rei, que diuen que era tan vell, amb B alta, no tenim pràcticament res a dir. Però això és degut a dos motius principals. El primer és que només va regnar 2 mesos entre el juliol i el setembre del 1506. El segon motiu, i potser el més important per a nosaltres, és que mai no va ser rei dels catalans, ni per voluntat d'aquests ni per imposició. I és que Catalunya era un territori aliè i que no estava sota el seu domini. En fi, queda clar que de tots els reis de la història de la monarquia hispànica, resulta que el millor monarca per als catalans ha sigut, precisament, aquell que mai no els ha regnat. Benvolguda audiència, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels Països Catalans. I recordeu que ens podeu seguir al Twitter del programa, @historiasppcc. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans. Episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.